La dels egipcis, però què m'atreu més? No en tinc de predilecció perquè és tot un, com un nou món. Llavors tot ho veig com coses noves, com anar aprenent una mica de tot, no? S'apaga també dels castells, dels reis, dels comtes, de... i m'agradaria poder entrar, donar un cop d'ull, però després tornar cap aquí, perquè...